família, vols dir que estic molt emocionat. Primer que res, donar-li gràcies a la meva família, a la meva dona, als meus fills, per aguantar tant d'ells ratos i tantes coses. Els meus amics, que també se traguen més d'una per culpa meva de les aficions del seu amic. I ante tot, dir que el nou equip de govern va tratar de ser l'equip de govern de tot el poble. Seria per a mi una alegria que quan jo me'n vaig del lloc este, que sé que així firmem uns contrats de 4 anys, la gent diga per almenys ho han intentat i han intentat fer per a tot el poble. En algunes coses sé que s'equivocarem, en altres coses acertarem, com ha passat sempre. Qualsevol equip de govern que ha passat per esta casa ha acertat en coses i ha desacertat en altres. L'equip que se deixa ha acertat en algunes coses i ha desacertat en altres, i els anteriors igualment, o per almenys el pensament meu. Sí que puc dir que, ante tot, anem a tractar que els pilars principals siguin l'entendiment, la transparència, i hi ha punts que saben que van ser molt importants de cara al poble en aquests pròxims anys, com és el tema de l'àvia, que ja l'han anomenat els altres portaveus, el tema que sabeu també des de fa temps, el tema que molta gent ens ha estat preguntant referent al tema de polígon industrial i també el centre polivalent. És a dir, són punts que el poble crec que siga de ideologia que siga, tenim tots clars que tenim que anar endavant, tenim que anar tots cara d'ells, perquè així al final el que ens importa és turisme, que el turisme vagi avant per damunt de tot. I fer un record també a aquelles persones que ens havien agradat, volen així, i avui perquè no poden estar, doncs no estan. Gràcies.